La idea havia sorgit 5 anys abans, de gent del barri que ens preocupàvem perquè començàvem a veure persones sense llar, sense sostre, pels carrers, per les places. Ens vam posar en marxa i vam començar a muntar un grup de carrer paral·lelament per anar a contactar ja amb aquestes persones. Vam demanar locals, ens van cedir un local aquí, ens vam constituir en associació i el 4 d'octubre del 99 obríem només una tarda a la setmana amb un servei de dutxes, de rober, d'acollida, sobretot donant molta importància a l'acollida i a la relació amb les persones. 44. És un servei d'acollida de baixa exigència, vol dir que pot venir qualsevol, no cal que vingui derivat de cap entitat. La persona ve aquí, truca a la porta, aleshores bàsicament es donen serveis higiènics bàsics. Després hi ha un espai de relació, un espai d'acollida. Després hi ha una atenció social amb una professional. I després hi ha altres serveis com són els tallers. Evidentment, el taller el que serveix és per adquirir hàbits, no? I per fer una cosa que il·lusioni. Una cosa és venir a la tarda i estar xerrant, jugar a cartes, jugar al dòmino, fer ús dels serveis, l'altre és fer un pas més, és a dir, m'apunto amb alguna cosa que m'interessa. No? I aleshores, aquests 15 anys, doncs, amb el repte de, bueno, de poder ampliar els espais, de poder buscar ja relleu als voluntaris que fa molts anys que estem al capdavant de l'entitat, i sobretot de millorar el servei, això és el que més ens preocupa sempre.